des de la primera setmana va sorprendre, va captivar i va omplir els cinemes en un clip. Hola, què tal? Com esteu? Estem aquí per quarta vegada per parlar de... Crec que continuem amb el making-of d'aquest programa, perquè és que la força s'acompanyi va anant passa a passa. Avui hem fet una altra de les entrevistes amb aquí el Joan Puig. Què tal, Joan? Què tal? Bé, no? Bueno, jo em dono la sensació que m'han quedat moltes coses per dir, però si en Marcos diu que està bé, me'l crec. No hem parlat de midiclorians al final. No hem parlat de midiclorians, és molt trist això. Però hem parlat de moltes coses, hem parlat de moltes hem parlat de coses. la família, ho has dit ara al final. La família! Molt important! És important a Guerres Galàxies. Què és la diferència més principal entre Star Trek i Star Wars? M'ho va demanar un professor una vegada mentre feia el treball. Va dir, i què es diferencia? Doncs jo no vaig dubtar gens. Un és una família i sobretot els amics que l'envolten i les personalitats d'ells... No, perdó, ara m'estic confonent. Un és el grup d'amics i camarades i les seves personalitats de Star Trek, totes amb tòpics molt arrelades, i l'altre és la Guerres Galàxies, una família a través dels anys i com es van trobant entre ells és més col·laborant. És una diferència subtil i no tan subtil, no? Però que diferencia molt des del punt de l'amistat a la búsqueda de la família i dels orígens. Bueno, doncs, hem parlat de moltes coses. Això, aquesta no hem parlat. Però bueno, no passa res, que ens hem passat molt bé xerrant aquí als jardinets de Gràcia, Fa un dia maco, mireu quin sol que fa, No es veu res, És una cosa fantàstica. I que ja pleguem ja, no? Sí, ja pleguem. Ja pleguem nosaltres. Dius que fa tot, jo crec i espero que... Sí. Si no faré venir un altre dia. Ah, bueno. Ja estaré treballant per aquí aquests dies. Bueno, doncs a veure, senyors, avui sabrem qui són els entrevistables dels que aniran a la convenció europea de Star Wars. Que no us havia dit. No. Que estic amb moltes coses. Divendres ens anem a Londres, senyors i senyors, a cobrir la European Convention, la Celebration de Star Wars, on anirà gent que ha fet les pel·lícules, aniran fans, anirà de tot. El Mark Hamill. El Mark Hamill, Ian McDiarmid. Jo en el treball deia que Mark Hamill no anava mai a convencions, mira'l. Mira'l, el Warwick Davis, també, que serà un dels presentadors. Tindrem moltíssima gent. Avui sabrem a qui podrem entrevistar i espero que puguem parlar, mira, amb qualsevol d'ells, perquè fins i tot el maquetista més petit ens podrà explicar mil i una coses del que és la Guerra de les Galàxies. Que la força us acompanyi. Fins ara.